no, kebab. La nevera roja.com. Menjar a domicili. Així de fàcil. Descarrega't el lab. Arrenca el Saló del Vehicle d'Ocasió. Una ocasió única per trobar el cotxe que vols a un preu immillorable. Podràs triar entre més de 2.000 vehicles pràcticament nous, revisats i totalment garantits. Quin és el teu cotxe ideal? Vine i emporta-te'l. Saló del vehicle d'ocasió, del 28 de novembre al 8 de desembre, a Fira de Barcelona. La Generalitat informa que al teu voltant hi ha nens i nenes que per motius diferents no poden viure amb la seva pròpia família i necessiten una família d'acollida. L'acolliment és un gest solidari que té com a objectiu proporcionar a aquests infants afecte, atenció individualitzada, nous models i referents familiars, és a dir, un entorn familiar que els permeti créixer i desenvolupar-se. Les circumstàncies personals d'aquests infants són molt diverses. Des de nadons fins a adolescents, amb germans o sense, amb necessitats educatives especials, de cultures diferents... Per això calen moltes famílies per poder donar resposta a les necessitats dels nostres infants. En funció de la situació personal i del perfil de cada família, es poden realitzar diversos tipus d'acolliment: de curta durada, de llarga durada, permanent, d'urgència i diagnòstic, de cap de setmana i vacances. L'acolliment és un acte de compromís i responsabilitat social vers l'infant. T'informa la Generalitat de Catalunya amb la col·laboració de 8TV. Entra el més nou de Peugeot a Barcelona. Vine al grup Barnacip. La nova Peugeot Esplugues i el centre de Barcelona. Barnacip i Robi Esplugues. El servei Peugeot que esperaves ja és aquí. El temps passa. Però per mi no. Prendre cada dia proteïna assimilable de col·làgen contribueix al manteniment d'ossos i músculs. Colnatur em cuida. Colnatur, col·àgen assimilable pur. Prova'l. Ho notaràs i ho notaràs. I si li dius que salte, salta. Jo gana, papà! Només al Corte Inglés la teva PS4 amb Disney Infinity 2.0. Els millors preus al Corte Inglés. Vols un menjador amb estil? O una cuina que t'inspiri? Vols reformar el teu bany? Rinconete. La teva botiga de mobles amb els millors preus en interiorisme i reformes sempre amb el consell d'un decorador. possible, ara possible. Presentem el nou Ford Focus amb sistema d'aparcament assistit. Descobreix-lo per 12.990 euros. A la Clínica Masculina Europea som especialistes en la salut sexual masculina. Coneixem les causes, els símptomes i les solucions. Clínica Masculina Europea estudiarà el seu cas i li aconsellarà el tractament millor i més eficaç. T'ho agrairan, ho agrairàs. La nova zona franca. La nova Barcelona. Els projectes més innovadors de la nova economia compten amb l'impuls decisiu del Consorci de la Zona Franca de Barcelona. Projectes avantguardistes, capaços de crear riquesa i treball, capaços d'impulsar el futur. Consorci de la Zona Franca. Ens movem per la nova economia. Com a casa no es dorm enlloc. Com a casa no es menja en lloc i com a casa no et cuidaran en lloc. Assegurances Mèdiques Atlàntida, a Barcelona des del 1927. La teva salut és el nostre ofici, un ofici que perfeccionem en cada guàrdia. Creix en cada consulta, millora en cada visita a domicili, naixement i urgència. L'ofici ens fa pensar diferent. Pensem com a metges. Assistència sanitària. Amb assistència, vius millor. comprar Aurgi és un regal. Com aquest Michelin per tan sols 69 euros tot inclòs. I també revisions, bateries, olis, frens, Aurgi, sempre més barat. El pot de la 649 és gros. I ara amb l'efecte plus, el doble de gros. Noves 6,49+. La Loteria de Catalunya destina tots els beneficis a programes socials de Catalunya. tria tots i guanyem. Avui sí, és un gran dia. Avui em tot bé. M'agrada el cafè Fortaleza. Avui em sortirà tot bé. Em dóna energia positiva. Cada passada... Que... Càpsules Fortaleza Colòmbia. I gaudeix de cada instant. Bé, bé. Vins de família, García Carrion els ofereix Mayor de Castilla. Per la seva qualitat, número 1 de Ribera del Duero. En una ciutat on es barregen les intrigues polítiques i els negocis fraudulents... Si no vaig errat, els Estats Units i el Japó encara són aliats. Els destins d'un home sense futur i d'una dona amb un brillant passat es creuaran per viure un gran amor. Amb qui carai et penses que parles? Qui l'has pres? vulguis ballar. un deute amb vostè. Què és russa? Suposo so, so, que si sabés coses de la meva vida personal li desapareixeria la imatge que té de mi. Ralph Fiennes i Natasha Richardson protagonitzen... Han utilitzat el meu nom per guanyar més diners i els hi he permès. La Comtessa Russa, aquesta nit, a 8 TV. Oberta al bon cinema. Oberta a tothom. Banc Sabadell us ofereix aquest espai. Sabadell, el banc de les millors empreses i el teu. A Banc Sabadell creiem que avui, siguis on siguis, sempre hem de ser a prop. Quan vulgueu disfrutar al màxim d'un vi de llarga criança, un reserva, un gran reserva, és millor fer servir un decantador, com aquest. Per dues raons fonamentals. La primera, perquè així el vi s'oxigena i recupera tota la intensitat i personalitat del raïm. La segona, perquè si és un vi molt i molt vell, potser hagi fet pòsit i d'aquesta manera, veieu, mai no us caurà a la copa. Així. És un consell de Maset de Lleó, directe del celler a la teva taula. A punt per la conversa esperada amb Josep Antoni Duran Lleida. Què tal, senyor Duran? Bona nit i bona hora. Molt bona nit. Després de sis mesos sense concedir entrevistes. No sé el temps exacte, però molt temps, sí. I avui trenca el seu silenci, si em permet la frase. He, he vist l'anunci, sí, és, és veritat. Home, cada setmana vostè sap que faig l'article en la carta web, no, que puc fer declaracions, declaracions sí, sí. puntuals. No, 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 no moltes, per dir, però és veritat. Però la primera entrevista en molts mesos és aquesta, té raó. Uh, em porta alguna de cap, veig, no? Sí, de cap i de cul, per em permet l'expressió. <laughs> Què li ha passat? No. Rem un restaurant amb uns amics, arribat tard, eh, vaig arretar-me les mans. Cura, que al final els esgraons són diferents dels primers. I mirant a no he vist que el sostre anava baixant i que i, I aquí estic. Això no els... a vostès que tenen cabell no els hi passa. Bé, sí que ens passaria... Nosaltres tenim una atracció especial pels, pels, no, cops, pels parents. A nosaltres perells. ens passaria, però ens dissimularia no l'esparadrama no veuria, no, veuria, no veuria, que li han no posat no al davant. No tinc que saludem abans Fernando Onega a punt des de Madrid, com cada dilluns. Fernando, què tal? Com estàs? Buenas noches. Hola, Josep, buenas noches. Revolución. Buenas noches, señor Gran Lleida. Sí, ahora, buenas noches, antes, Fernando. antes de acabar, vas a dejar vas a hacerle alguna pregunta també, ah. al señor Durán para entrar en ambiente, perquè després de tantos mesos sin entrevistas, hay una cierta expectación sobre lo que puede decir lo que va a decir. pero situémonos antes en este fenómeno. podemos que el mundo dice hoy que si hubiera elecciones barrería. pues son varias encuestas las que coinciden en este diagnóstico. Eh, para mí es un fenómeno apasionante. apasionante. primero no creo que sea igual la intención de voto que hoy se manifiesta que el hecho físico de depositar un voto después en las urnas, donde decides una mayoría parlamentaria y, consecuentemente, un gobierno. Con esa salvedad, yo entiendo que hay que hacerse una pregunta: ¿Por qué hay tantos millones de españoles que están dispuestos a encaminarse hacia un sistema bolivariano? Me vengo haciendo todo el día esa pregunta. Y he llegado a la conclusión de que, primero, la gente no sabe lo que es un régimen bolivariano y segundo, si lo saben, dicen que ya era hora. Porque están cabreados, porque están asqueados, porque hay un 34% de ciudadanos que están en un salario de 600 y pico euros. Y esos ciudadanos tienen que comer y tienen que pagar una casa y entonces odian al gobierno actual odian a la alternativa al gobierno actual y están preparando una fantástica operación de venganza contra lo que ellos llaman la casta, que ha sido uno de los aciertos de definición. Y cuanto más se amenace con que estos señores son bolivarianos, comunistas, de extrema izquierda y no sé cuántas cosas más, importa poco. Hasta ahora se ha apelado al voto del miedo. Estos señores han conseguido capitalizar el voto del cabreo y en gran parte el voto del asco y en gran parte me temo que sea y eso es lo que me preocupa el voto del odio fíjate fernando que no obstante eh, en el conjunto de españa la imagen es la de pablo iglesias pero si buscamos sí. no sé la encuesta que publica hoy el periódico de cataluña en el caso concreto de cataluña si ahora hubiera elecciones Podem, uh -huh. Podemos, podría sacar entre 20 y 21 diputados, según estima la encuesta que publica hoy el periódico. Y en cambio sí. en Cataluña nadie conoce al líder. O sea, porque el líder, el líder en unas elecciones catalanas, no va a ser Pablo Iglesias. Claro, pero es que da igual. No hay, no hay ni foto. Da, o sea, en Cataluña ya. no hay ni foto. Exacto. Y entonces, da igual que no tenga líder, que no tenga programa, es igual, es una explosión ciudadana. Contra un determinado estado de cosas. Si tú te has cargado a la clase media, no puedes esperar que la clase media esté satisfecha y estés dispuesta a seguirte votando. Es una clase media proletarizada, una clase media a la que le han quitado lo suyo y está pensando en este momento, no quiero decir que finalmente vote así, pero en este momento está pensando en vengarse de lo que le han hecho. ¿Tú crees que es la revolución de la clase media? ¿Podemos en este momento supone la revolución de la clase media que se siente descastada? De la clase media que está proletarizada. Si estamos hablando de salarios de 600 euros, un tercio de la población asalariada española, más los que no llegan a partir de los 600 a los 1.000 euros, estamos hablando de una clase media proletarizada, es decir, no clase media. No existencia de clase media. Sabes que Durán Lleida, este fin de semana, en la presentación de su movimiento Construim, ha dicho que hay vida más allá de la independencia. Sabes que ha mm. dicho que hay que hablar de políticas sociales en la línea de lo que está haciendo Podemos o de lo que plantea Podemos. Ahora nos contará si él quiere neutralizar a Podemos desde otro flanco o no. Pero, ¿cuál es tu reflexión acerca de ese movimiento y qué pregunta le trasladas a Durán Lleida? Eh, le traslado, bueno, primero, no creo que esté haciendo o queriendo hacer la revolución social que quiera hacer Podemos. Yo al señor Durán-Lleida lo veo mucho más centrado, lo he visto siempre mucho, mucho más centrado. Eh, sí me ha quedado con una duda. Cuando dice más allá de la independencia, ¿qué quiere decir ese más allá? Quiere decir al día siguiente de la independencia, independientemente de la independencia. ¿Cuál es la posición, digamos, eh, temporal en que sitúa ese más allá, señor Durán-Lleida? No, yo, yo me referí, buenas noches, buenas noches. A, a que más allá del debate independentista hay vida, en el sentido de que yo mm. creo que llevamos, no meses, años prácticamente hablando, no digo exclusivamente, pero sí muy ampliamente hablando de independencia sí o no, matices, propuestas, etcétera, etcétera. Y sin embargo, no hablamos... De los problemas del presente que también forman parte de las razones que justifican el ascenso de Podemos y, en consecuencia, la gente. Eh, usted dijo: mire, eh, primero, eh, se propone un sistema bolivariano y la gente no sabe lo que es. Tercero, vino a decir: la gente está hasta el gorro de nosotros, hasta el gorro. Eh, nosotros no hablamos de los problemas que tiene la gente y, además, nos presentamos, esa es la impresión ante la gente. Como quienes no somos capaces de solucionar y con eficacia los problemas que ellos tienen. Y además, aunque digamos que no todos los políticos somos iguales, el problema es que parecemos ser todos iguales. Por lo tanto, más allá del debate de independencia, si confederación, si federación, si no sé qué, hay cuestiones que afectan al ciudadano, como es el salario, como es el futuro de las pensiones cómo es el bienestar a partir de los recortes, cómo se puede garantizar en el futuro un bienestar sabiendo que el Estado no podrá hacerlo tal como antes en la medida que el incremento fiscal impide en la globalización competitiva, etcétera, etcétera. Es hablar de problemas más allá de la independencia. Pero usted usted señor Durán Lleida, es partido de gobierno, ¿sí? Y por tanto asumo el... asumo una ayer sí. por ejemplo yo criticaba profundamente que en España, en Cataluña, en Europa tenemos un gran problema, hablando de pensiones, hablando de pobreza, etcétera, etcétera, que es la falta de una política en favor de la familia. Es evidente que tienen mayores instrumentos el gobierno del Estado que el gobierno de Cataluña. Pero dicho esto, y por tanto, mea culpa, la asumo y así la explicito ante los ciudadanos, nosotros también hubiéramos podido hacer más y no lo hemos hecho. Por lo tanto, como partido de gobierno, no todo lo hemos hecho bien. No hablo de convergencia, hablo de Unión Democrática de Cataluña. Sí, sí. Fernando. ¿Sí? No, dime, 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 Bien, dime perdón. Le, le quería solamente pedir disculpas por hacerle hablar en castellano. No, hombre, no por favor. También Me, sé, también. Mañana voy a Madrid y voy a hablar en, sí, en castellano. Sí, lo sabes sí, que sí, con frecuencia. Es personaje compartido. Tres días en Barcelona, tres días en Madrid. Sí, y, y, dos, el y, el y dos en el mundo. el séptimo descansó, que es lo que corresponde. Fernando, un abrazo hasta la próxima semana. Hora, bo, bo, bona nit, bona noches. Buenas noches y buenas noches, Madrid. Buenas noches. Cristina, ¿qué dijeron los espectadores? Doncs molt bona nit, Josep. Creuen els espectadors que el 9N ha estat una excusa política per no parlar més dels problemes socials, és el que preguntem a l'enquesta d'avui. A banda d'aquesta qüestió, hi ha molt d'interès a les xarxes socials pel que dirà tot seguit durant i llei del hashtag per seguir comentar l'entrevista al Twitter és durant 8 al dia. Comencem ara amb l'opinió de la Mònica Massó. Diu que respon a la voluntat de crear un nou país. No és excusa, és un pas necessari per resoldre moltes qüestions pendents. La Maria Rosa Català. Pensa que el problema social és derivat de ser la comunitat més expoliada d'Europa. El Joan Bonet diu, em preocupa el criteri de la gent del meu país, Catalunya, que votaria Podemos sense saber ni el programa ni qui el duria a terme. El Cesc Boixeda diu, Durant no està per la labor i ara crea una nova plataforma. Construïm mossa de la por de Podemos. Veurem si així regeneren. La Mari Trujillo ens diu el següent, que té molta raó en tot el que diu Durant i Lleida. El Miguel Padilla diu ser sepárese de su cónyuge político y reaccione con cordura. Le auguro miles de seguidores. Hola, Enric Mestres, que diu, espero que Durán posi fil a l'agulla i ens expliqui i concreti quin és el seu pensament polític i social. I com van els resultats de l'enquesta en aquests moments del programa? La pregunta és, creus que el 9N ha estat una excusa política per no parlar més dels problemes socials? Doncs els resultats són aquests. El guanya el no amb un 90% dels vots i el sí té un 10% dels vots. Ets client d'una elèctrica de les de sempre? Entre factorenergia.cat i bas, fill a una altra llum, Factor Energia. Senyor Durán, eh, li avançava ara ja a Fernando Ónega el que va dir ahir en el discurs de Cluenda d'aquesta plataforma, Construïm. Recordem-ho, sisplau. Durant dia i mig no hem polemitzat sobre la independència la qual cosa vol dir que més enllà de la independència també hi ha vida i la qual cosa vol dir que més enllà de la independència també hi ha d'altres qüestions de les que ens anem d'ocupar i nosaltres ens en volem ocupar. Un partit personalista de comunió, un partit reitero que té a la persona i la seva dignitat el que li interessa són no només la qüestió del conjunt de la comunitat, sinó saber que aquella comunitat no té cap sentit sense les persones que la integrin, parlin castellà, Parla en català, siguin independentistes, no ho siguin. Hi ha vida més enllà de la independència. Gràcies, ho sabíem. <laughs> és que presenta la independència com si s'hagués convertit en una mena de, de planeta desorbitat i que ens ha abocat a tots els forats negres de la resta de qüestions. No, jo no, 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 jo, no, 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 no crec que l'independentista ho vegi així, això. Jo, jo, i ni jo ho presento així. L'única frase en la que vaig utilitzar la paraula independència és la que ara em posen com a tall de veu. Per tant, durant un dia i mig nosaltres hem parlat sota el lema de Construïm a partir d'unes jornades organitzades per una fundació d'unió amb la Cónota de Nauer d'Alemanya, hem parlat de la construcció d'una societat del benestar, matís, societat, no estat del benestar, hem parlat d'una nova economia com a conseqüència del fracàs del que era el marxisme, col·lectivisme, com es vulgui dir, intervencionisme de l'Estat, i també del liberalisme, eh? que ha estat molt suau amb els febles, i, perdó, molt dur amb els febles i molt suau amb els poderosos, hem parlat de la necessitat de regeneracionisme polític i de virtuts polítiques, i hem parlat d'un factor clau, que és la gent jove, que ha de trobar, i hi ha molta gent compromesa que ho entén així, el mecanisme també per integrar-se a la política. Tot això és el que ha estat el contingut. La frase aquesta és l'excepció de la totalitat del discurs. No, no, no presento la independència com una galàxia, però no em negarà que la major part de debats que protagonitza les mitjans de comunicació fa molt de temps, és al voltant de si independència sí o no, si de declaració unilateral, si eh, la llista única, si la llista conjunta, si la llista separada... Però de tampoc no negarà que cada cop que s'ha incorporat la part social al debat sempre s'ha dit per part dels polítics, preferentment, és que amb la independència els problemes socials quedarien resolts. No estic d'acord. Crec que s'ha de ser més profund en la reflexió, i aquest és un dels problemes del debat sobre la reflexió. És a dir, eh, jo deia ahir, per exemple, pensions. El debat no és si amb la independència les pensions dels ciutadans de Catalunya, i no m'estic manifestant contra la independència ni a favor de la independència, estic fent una altra reflexió. El debat no és si amb la independència les pensions dels catalans serien superiors. El debat és a Catalunya independent, a Espanya avui com a estat, o una, Catalunya sense, una Espanya sense Catalunya, o a Europa en el seu conjunt, és que un cop s'hagi jubilat la generació del baby boom, com pagarem les pensions del futur? Per tant, el debat és com pagar les pensions. No si seran millors a la Catalunya independent o a Espanya sense Catalunya o a Espanya amb Catalunya o Europa, perquè tots tres tenim un problema molt important, que és el que abans feia referència, la demografia, a diferència dels Estats Units, i ja no dic a diferència de l'Àsia. Un dels ponents, en Ramon Adell, va fer... Escolta, els hi explicaria què seria el món ara si agaféssim una població de 100 habitants. Vull dir, tants parlarien castellà, tants parlarien anglès, tants parlarien no sé què, tants serien d'aquesta edat, tants serien d'aquesta altra. Doncs bé, hi ha molta gent que ha cotitzat durant molt de temps amb salaris molt alts, que s'acabarà de jubilar i que les pensions del futur l'han de pagar aquests que ara parlava el senyor Onega, que cotitzen per 600 euros o per 1.000 euros, que com a molt tenen de salari. Per tant, aquí hi ha un dèficit, aquí, a Catalunya, i al conjunt de l'Estat, i a molts països d'Europa, en matèria de seguretat social. Hem de parlar a fons d'aquest problema. No simplement dir la independència, això és un populisme i la independència ho resoldrà. No, no, perdonin. Parlem a fons de com resol el problema de les pensions amb Catalunya independent o Catalunya se independent. A vostè què el posa més nerviós? Que es parli tant d'independència o que es faci populisme amb la independència? Me nerviós, nerviós, ni una ni l'altra cosa. Què, eh, què, què eh, li irrita més, doncs? El colon. <ríe> <ríe> Saps que se m'irrita el colon a mi. No, no, no. Aviam, eh, jo, jo no sóc independentista, Unió és un partit confederalista, a Unió hi ha gent de sempre que sí està per la independència, ja sap quina va ser la posició de, de vot el dia 9 de novembre, però a partir d'aquí, eh, a partir de defensar la confederació com una articulació i reconeixement previ de la plena sobirania de Catalunya, a mi potser em neguiteja més la simplificació dels debats. No sobre la independència, perquè també els que són antiindependentistes, cosa que jo no soc, simplifiquen els seus debats. A mi el que m'agradaria és més gruix en els debats, més gruix en l'explicació eh, d'uns i d'altres de què comporta en el futur un procés d'independència. A vostè el que el posa especialment nerviós és que, com que estem en un moment de simplificacions, la simplificació sembla que estiguin renyides amb les reflexions. I aleshores s'emergeix vostè, diu, escolti, malgrat tot hem de continuar reflexionant. Seria això? Sí, sí, sí. Molt però bé. no, no, no. Fins i tot construïm, com deia l'exprimer ministre Italià Aleta, és plural. Per tant, no, no és jo. És, construïm és una apel·lació plural. Ja, però és a dir, construïm què? Construïm una societat del benestar. Construïm... No la tenim? No. Què tenim, no, doncs? No, tenim un estat fallit del benestar que si volem que continuï, no s'ha de pensar tal tant perdó, que es pugui continuar aguantant sobre els ciments de l'estat sinó sobre la societat civil. I a partir d'aquí, una societat de futur del benestar que només es podrà garantir, si estem compte allò que he dit sempre, que el motor i garant principal del benestar és la família, a partir d'una política en favor de la família, a partir d'una política en favor de la implicació en què determinats sectors, de no minar el tercer sector social puguin fer-se càrrec d'algunes funcions que avui ha garantit o fins ara ha garantit l'estat del benestar. A partir d'una llei de mesenatge que promocione, que bonifiqui fiscalment el voluntariat, la participació, el que puguis donar diners per atendre aquests serveis, per atendre també activitats culturals, com succeeix a països que tenen un nivell de benestar molt inferior al nostre, en algun sentit, com és als Estats Units, però que en canvi tenen una llei de mesenatge i una llei de foment fiscal del que és els donatius que no tenim ni de lluny nosaltres, que sí que França, per exemple, i tenen altres països europeus, però que no té l'estat espanyol i no té Catalunya. Però no serà perquè no haguem tingut oportunitat en els anys de bonança, no parlo d'aquests darrers de, de crisi, de posar en marxa tots aquests mecanismes. I sempre hi ha hagut, suposo, que, que causes que s'han considerat majors com per aparcar no només aquest debat, sinó tots aquests mecanismes. D'altra banda, paral·lelament, les administracions han tingut un especial neguit en quedar-s'ho tot i convertir la societat, admetem-ho, en una societat eminentment subvencionada vostè sap, perquè fa anys que em coneix, i a més sap que n'hem parlat moltíssimes vegades, de dos aspectes, sobretot, els quals fer referència abans en relació al contingut de les jornades d'aquest dia, tot el que fa referència al regenerarisme polític, n'hem parlat moltes vegades a la ràdio, a la televisió, i hem parlat també de la societat del benestar. Aquesta afirmació de que la família és motor i garant del benestar social no és d'ara. Clar que sí que les administracions ho han pogut fer, però no ho hem fet. Per I per clar que sí. Per què? doncs perquè no hi ha hagut voluntat, perquè durant molt temps la família ha estat menys preuada menys preuada, menys tenida, donar suport a la família, era una cosa carca, conservadora. No ens donem compte que un país és més fort quan més fortes siguin les seves empreses, especialment les empreses familiars i les famílies. I aquesta és la base que no hem sabut entendre, especialment en l'àmbit de la política espanyola. Dic especialment, no exclusivament. La llei de mecenatge, quan jo em vaig presentar per primera vegada com cap de llista a Madrid al Congrés de Diputats, una de les propostes electorals meva, de Convergència i Unió, perdoni, per la simplificació del personalisme, va ser llei de d'embesenatge. L'hem presentat dues vegades amb el PSOE, amb el Partit Popular, cada cop amb un text articulat, sense dir sí, estem d'acord, però la llei que vostès ja. presenten no és prou bona. Ara en presentarem una de millor. Encara esperem que presentin un projecte de llei. Tot això, evidentment, a partir de la crisi econòmica, a més, ha saltat encara més pels aires. Correcte. Perquè la crisi econòmica, si alguna cosa ha castigat, ha estat el conjunt de la família. Paradoxalment, gràcies a la reacció de la família, s'ha pogut aixoplogar una part de les persones que han quedat desemparades pel sistema. Avui... Aquí tenim la gran paradoxa, les dues cares de la mateixa moneda. Avui hi ha molta gent de la meva edat o fills de persones de la meva edat que poden viure mínimament dignament gràcies als savis. És a dir, Avui molta gent gran és la que garanteix la subsistència de la família. Per petites que siguin les pensions, però amb sacrifici. Si no fos per tant encara per aquesta realitat familiar que afortunadament el nostre país, això seria molt pitjor. Clar però, que sí, però, té tota la raó. Però fixi's que, a més a més, continuo amb les paradoxes, aquesta crisi que ha castigat sobretot, ho deia abans el Fernando Úniga parlant de Podemos, i ha cabrejat les classes mitjanes, que són les que enlairen Podemos, no? però que ha castigat les classes mitjanes. D'aquesta crisi n'havíem d'aprendre moltes coses. I no sembla que gairebé cap de les respostes que han donat els governs i que ha donat Europa hagi anat precisament per haver pres res. Sarkozy va dir que s'havia de refundar el capitalisme. Diu que vol tornar, però de moment no hi és. Zapatero es va apuntar ràpidament a donar-li suport. Se'n va anar i no crec que se l'esperi. Du de què ha servit tot dues això? Dues reflexions. Bé, jo, jo no soc ni Sarkozy ni Zapatero, ni he tingut ni tenim la nostra opció política, ni una, ni Convergència, senyor la capacitat per poder prendre decisions molt importants. Primera, d'acord amb la reflexió, l'he repetit reiteradament al Congrés dels Diputats amb declaracions que no m'entrevistes fa molt temps als mitjans de comunicació, per què ens carreguem a les classes mitges? Com no ens els hem de carregar amb la fiscalitat que tenim? s'acaba d'aprovar d'això, passat una reforma fiscal. És un parxa, em perdó l'expressió, que deu ser un castellanisme. No, no, no abordem el que hauríem de fer una reforma integral. Com no ens hem de carregar les classes mitges que fonamentalment depenen de les rentes de treball i que a Catalunya estan amb un 56% pagant impostos a partir de determinat tipus de salari? mentre la del capital està en un 27. Com no ens hem de carregar les classes mitges? I quan et carregues la classe mitja, et carregues la societat. Aquí ens hem carregat les classes mitges i sóc un gran defensor de les classes mitges. Però amb la, Primera... la benedicció una mica de tots, eh? Perquè vull recordar que a Convergència i Unió, l'anterior legislatura, es va presentar al Parlament de Catalunya precisament com un abanderats de les retallades i com una, una formació, una federació, eh, amb un programa electoral que eren retallades avant la letra. No, pas recordem això, eh? Parlem a fons de les retallades, cap problema. Ho recordarem. Per què es produeixen les retallades? Jo no dic que nosaltres poguéssim administrar el nostre pressupost d'una altra manera. Si jo pogués, això no vol dir que jo no estigui d'acord i ara em faci el l'orri respecte al que ha fet el govern de Convergència i jo he de subscriure-ho i m'he de sentir el primer responsable, però si es porguessin bé el pressupost, segur que hi hauria partides o subvencions que podríem prescindir i podríem subvencionar-ne d'altres. Dit això, perquè aquest no és el problema fonamental, retallades perquè es produeixen. Primera, perquè hem gastat més del que podíem. Les administracions, també les famílies, no totes, perquè seria un insult per a moltes que no han gastat no el que podien ni el que volien, perquè no en tenien. Però en general, el país s'ha comportat com a país ric i no som rics ni a Catalunya ni al conjunt de l'estat espanyol. Segona, perquè a Europa heu gastat més del compte i, per tant, ara heu d'intentar reconduir-ho i, per tant, reduir el dèficit públic. I alhora, reduir el dèficit públic, l'Estat fa que cridi més el pes de la reducció del dèficit públic amb les comunitats autònomes que no en si mateix. I a la vegada això va acompanyat d'una reducció de les transferències pels serveis bàsics a les comunitats autònomes que no passa a les de l'Estat. I la queixa respecte a aquesta actitud de l'Estat, especialment a partir del PP, no és només de Convergència i Unió que governa Catalunya, és de moltes comunitats que governen també altres partits, particularment el Partit Popular. Segona reflexió. Debat austeritat-creixement. Debat europeu. Massa austeritat, poc creixement. Crec que austeritat és gastar amb intel·ligència. Ho dèiem aquests dies. Austeritat és gastar menys amaves. És a dir, aquí els ministres espanyols, PSOE i PP, farden, llueixen, va venir el secretari d'Estat de transport, secretari de transports, per dels Estats Units. I el senyor Blanco, ministre de l'època de Foment, li va explicar la xarxa ferroviària d'alta velocitat a Espanya. I el senyor nord-americà, secretari de transports, va dir Estats Units no ens ho podem permetre. Per tant, menys aves, que a més, com diu el Germà en el seu llibre París, Capital, Madrid, tots neixen i van a morir a Madrid, menys aves pels quals no hi ha passatgers, més autovies per les quals no hi ha cotxes, més desdoblament de la Nacional 2 a Girona i més guarderies. Menys despesa inútil, menys despesa sostenible. Per tant, austeritat és gastar poc amb intel·ligència. I això és el que no s'ha fet. Hem gastat el que no teníem i a sobre el que hem gastat ho hem gastat amb aeroports sense avions, amb autovies sense cotxes i amb aves sense passatgers. Aquest és el problema d'Espanya. És evident que aquesta és la seva preocupació política des de fa molt de temps. De fet, és intrínseca a Unió Democràtica de Catalunya. Això és evident. Però és curiós que ho plantegi amb tant èmfasi ara. Ho planteja ara per diluir l'ambient independentista o no. ho planteja ara perquè veu l'amenaça de Podemos o de les esquerres totes nervioses en Podemos? No, la primera, no. No, no perquè vegi l'independentisme. Això neix d'una reflexió que jo faig a l'Escola d'Estiu d'Unió Democràtica el 29 de juny. I certament la reflexió parteix d'unes consideracions. Primera, el que he dit abans, la gent n'està tipa dels polítics, la gent no ens creu, estem al final d'una època, estem en un canvi profund, la gent no entén el llenguatge que parlem, creu i té raó que no som eficaços moltes vegades per resoldre els seus problemes. Per tant, a partir d'aquí, les respostes que s'estan produint són a nivell d'esquerra, Podemos, completament un populista, amb tot el respecte, però populista mai podran fer allò que diuen que faran mai de fet ja estan rectificant algun dels seus plantejaments, com aquell que no pagarien el deute i ara estan admetent que paguen, altres plantejaments, perdoni, que són de presentar-se com netíssims des de la perspectiva del regeneració polític i tenen problemes de finançament si procedeixen o de Venezuela, tenen una televisió que està finançada per Venezuela per l'Iran, eh, tenen també que si un senyor dona classes no sé què, amb una beca de, de Màlaga... No vull entrar-hi, perquè el grau problema també, que és quan abans hem dit la gent està fins al gorro, però és que, a més a més, nosaltres, la casta política que diu Podemos, quan fem un debat al Congrés de Diputats, de redebat al Consell Europeu i aquest dijous correm el perill a tornar-ho a fer, fem el millor espot gratuït per Podemos. Hi ha corrupció, és veritat, s'ha de combatre, és veritat, però això no es combatien tu més que jo. I quan ens plantegem un debat sobre política europea, que surt la corrupció, i surt el Sánchez i diu, vostè, no sé què, papapam, el Rajoy. I el Rajoy diu, i vostè, l'alcalde, no sé què, papapapam. És el millor espot gratuït que podem fer Podemos. Per tant, el mes 29 de juny, escolteu, no pot ser. Hi ha una resposta des de l'esquerra, que és Podemos, també per mi és populista, la resposta de Unió, eh, la de la Rosa Díaz. UPyD. UPyD i Ciutadans. I al centre polític no hi ha resposta, l'hem de cercar. Per tant, anem a debatre els problemes de la gent, anem a intentar trobar una resposta. Vostè aquell dia, el 29 de juny, o els dies posteriors, va pensar que tot això podia ser la plataforma per un nou partit polític. No. El no. calendari no l'ha ajudat i el 9-N, tal com s'ha plantejat i com ha triomfat, l'ha obligat a canviar el rumb. No, no, gens, ni no estic d'acord. No, això no, no. és el que diuen els convergents. Bueno, que diguin el que vulguin i qui ho digui qui vulgui, però no, no, no. la gent parla molt i, i parla per parlar. Eh? Primera, jo no entenc per què quan Convergència, això el president Massa jo estem completament d'acord. És a dir, Convergència fa uns anys fa una proposta, una plataforma, que és eh, la casa gran del catalanisme. I Unió no obre la boca i ho considera positiu perquè s'ha ampliat la base i sumar. O sigui, que quan des d'Unió, que a més a més no ho fa en tant i en quant força política com casa gran del catalanisme, sinó com a plataforma de debat que és una jornada sota el lema de construïm, que a més pensem continuar fent en el futur, abordant altres temes, concretament la qüestió catalana, en el mes de gener, quan ho fem nosaltres és fruit d'un fracàs d'una estratègia, és fruit de la voluntat de fer un partit, no, perdoni, nosaltres volem sumar i tenim tant dret a fer-ho com Convergència ha tingut dret a fer-ho en el passat i nosaltres no ho hem qüestionat. Ja n'hi ha prou de dir que tot el que fa Unió Democràtica és fruit de no sé quines quantes coses i els altres poden fer el que vulguin. Per tant, nosaltres fem el que fem no com a conseqüència d'un fracàs de res. Ho fem perquè vaig considerar i ho he plantejat als òrgans de govern, ningú ha dit en contrari al comitè de govern i tothom ha estat molt entusiasta a la permanent de que havíem de fer aquest tipus de reflexió i no la podia fer sola Unió Democràtica. Per què? Hi ha una cosa de l'Esequiel que recull l'entrevista que li va fer el corresponsal de l'avantguàrdia a Israel, el Sant Pare francès, que diu, ai del pastor que només cuida les ovelles per menjar de la seva cara i per vestir-se de la seva pell. La reflexió, per tant, no és perquè Unió pugui continuar fent bullir l'olla, no és perquè Unió pugui continuar subsistint, no és una reflexió estratègica, no, no, no. És que crec que això ha fracassat els partits i, per tant, com que jo crec que la resposta ha de ser des de la democràcia parlamentària i no des del populisme de la plaça del Podemos, crec que tenim l'obligació als partits de reflexionar i la reflexió no la podem fer només mirant-nos al melic. L'hem de fer amb gent de fora i aquesta és la resposta de la plataforma que construïm el debat del cap de setmana. Vostè ho ha dit abans, fa molts anys que ens coneixem, fa molts anys que tinc la satisfacció de poder-lo entrevistar. Això fa molts anys que li sento dir, per què som on érem? Per què han sigut incapaços tots plegats, vostè al capdavant, de tirar endavant allò que proposaven fa dos, cinc, deu, quinze anys? Primera, no tothom ho ha proposat. No tothom ho ha proposat. Segona, és evident que hi ha uns errors col·lectius dels quals ara en paguem les conseqüències. És a dir, anem a una altra qüestió que vostè i jo hem parlat moltes vegades, que ha sortit també aquestes jornades, no? I és el tema del sistema electoral. Ara estem parlant d'un nou estat, de construir un nou país, d'independència, no hem estat capaços, des del 80, de fer una llei electoral pròpia que acabi amb el sistema de llistes tancades, que no sóc partidari del sistema de llistes obertes. Sempre he defensat, i vostè és testimoni, el sistema alemany. Per què? Perquè crec que els partits són necessaris en democràcia, a la democràcia participativa, a la democràcia representativa, a la democràcia parlamentària, no a la democràcia de Podemos, no a la democràcia bolivariana, no a la democràcia de Hugo Chávez, crec que els partits són necessaris. Per tant, busquem una fórmula que altres indrets d'Europa funcionen. Bé, ningú s'hi ha apuntat. Per tant, la meva responsabilitat i la d'Unió, sí, la de tots, ens hem equivocat i ara estem pagant les conseqüències. Ara n'estem pagant les conseqüències. No seré jo qui li negui que els partits són necessaris, però sí que seré jo qui digui que els partits han segrestat el sistema. No, estic completament d'acord. Els partits sé que estem en bona mesura al dret constitucional de participació dels ciutadans. Jo sempre posava un exemple abans, perdoni el, la metàfora, no? Jo m'estrena l'any 82 com diputat per Lleida. Vaig a cap de llista, per Convergència i Unió. No és veritat l'escena, però serviria. I el primer cap de setmana que soc diputat em vaig a les Borges Blanques perquè hi ha una reunió de productors d'oli, de pagesos, i em diuen, durant, has de defensar a Madrid una actitud contrària a la importació d'oli d'oliva italià. I jo, content, satisfet, me'n vaig a Madrid i dic al cap del grup parlamentari que he de presentar aquesta proposta. Resulta que el Parlament espanyol i el català no succeeix altre Parlament del món, i en conec molts, inclús el Parlament Europeu, del qual n'he estat membre, perquè jo pugui presentar una iniciativa. Ja no parlo de llei electoral, me l'ha de signar el portaveu. Avui la he de signar jo. Si vull jo, servidor portaveu de Convergència i Unió, no puc permetre que, que puc permetre, o puc impedir que un diputat del meu grup o diputada pugui presentar una iniciativa. Per tant, vaig a Madrid content a defensar els pagesos de les Garrigues i el porteu em diu, no, perquè estem negociant amb el govern, no he tornat mai més a les Garrigues. Metàfora. Ara, el dia que ve el president Pujol a inaugurar un institut, i torno perquè em vegi a primera fila i em posi el primer de la llista per Lleida per sortir. Per tant, els partits s'acrestem en aquest sentit a la democràcia. Això també de ho fa vostè, com a líder d'Unió? No, a Unió... Potser també una mica, perquè jo no soc perfecte, però el sistema d'unió és diferent. La proposta de venir, no, no, no de cada comarca en proposa tres i en trio un triun. la proposta de venir proposada per l'Assemblea, que vol dir el conjunt de militants d'una intercomarcal, prèvia proposta a l'executiva, l'ha d'aprovar, i jo, com a executiva del partit, puc oposar-m'hi i en el Consell Nacional i he de guanyar la votació al Consell Nacional. No té una comissió de llistes unidemocràtica. democràtica. No té això que té el PP i el PSOE que diuen, a la llista sí. em sembla que és la senyora Sánchez Camacho que ho presideix a nivell d'Espanya. Que coi ha de presidir la senyora Camacho tot el respecte per ella? Això ho decideix en Rajoy. No, a casa meva no ho decideix en Durant. Sí, ha durat massa allò de qui en se mueve no sale en la foto del Fonso sí, Guerra que està a punt de plegar, per cert. Sí, no? sí, sí, clar, que dura. No, segueix durant. Però és un dels errors, no és l'únic. No és l'únic. Anem com és d'altres. Per això no ens ha d'estranyar que hi hagi l'actitud que hi hagi, que deia el Fernando Ònega, la gent està fins al gorro de nosaltres. N'està tipa. Doncs si la gent està fins al gorro de vostès, vostès per què no pleguen? Perquè jo em sento amb la responsabilitat i construïm també vol dir que crec que la solució passa per nosaltres de no rentar-me les mans i dir ho faran els altres. A mi em seria molt més còmode plegar. Això deu ser molt fàcil, deu sonar d'amagògia i molta gent diu, pa, tu mor de gana, si no et guanyaries la vida. No, perdoni, jo em seria molt més còmode, i la meva dona, com deu estar escoltant, i les meves filles, una nou que al cine, deuen dir, escolta, el que has de fer plegar, molt més còmode, i vostè ho sap. Eh? però no. Jo em sento en la responsabilitat d'intentar continuar treballant. Però I això el presenta mà... una mica com a salvador de la pàtria, no? No, jo salvador, no? què va? Home, clar, no, si vostè home, diu, no. et servia més com de plegar, em diuen coldolla no, quan es... vaig pel món. No, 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 no. Això ho dic jo, vostè diu... Ja és... No, ja ho sé, però ja m'entén, no, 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 ja m'entén. No no, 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 no em sento no? de cap de les maneres salvador de la pàtria. Tal vegada n'hi hagi d'altres. Jo no em sento salvador de la pàtria. Em sento, jo soc cristià, de ser un mal cristià, però soc cristià, tinc fe, i em sento un compromís amb la comunitat. Ja sé, li he dit abans, que el problema de les polítics és que no tots som iguals, però que ho semblem. Per tant, segurament el que estic afirmant per molta gent dirà, va, va, durant, no ens vinguis amb en rollos. no? La gran virtut del Sant Pare actual és que ha posat gestos allà on només hi havia paraules. Per tant, no, no, jo m'ho crec de veritat, i com que m'ho crec de veritat, crec que puc aportar per tant, hi haurà gent que diu, no, Durant, fot el camp. Hi ha gent que m'ho diu, si és millor que marxis, serà un favor per tots. Doncs no, jo no ho sento així. I com que no ho sento així, no me'n vull rentar les mans. I no em sento salvador de res, però sí em sento amb la necessitat d'obligació de portar un petit gra de sorra a la solució d'aquest país. Però vostè sap que les persones que puguin pensar que n'estan fins al capdamunt de tots vostès, que tots els semblen igual, interpreta, o ara mateix està traduint les seves pròpies paraules, un altre que s'agafa la cadira i no vol marxar. No. I o... ja sap que el, és molt manicaïsta aquest debat, però és i, així. Perdona, i respectaré l'opinió d'aquell que cregui que en Durant s'agafa la cadira i no vol marxar. Li respecto. No estic d'acord, no és el cas, però li respecto. A més, ho entendré, ho que, entendré que ho pensi. És que no puc dir el contrari. Demà anirà a escoltar Artur Mas? Demà sóc a Madrid, però vaja, el meu partit estarà a tota la plana major escoltant el president Mas. Una intervenció que és institucional com a president de la Generalitat, no com a cap de Convergència i Unió. Acabo de parlar amb ell, i està treballant encara, hi ha treballat tot aquest cap de setmana. No donarà dates. Això li correspon no al president de Convergència i Unió, sinó al president de la Generalitat. Per tant, jo no sóc qui per avançar cap passatge de la seva intervenció, que reitero, hores d'ara, encara està treballant, i demà al matí sé que continuarà treballant. En quina mesura el discurs de demà d'Artur Mas pot venir parcialment condicionat pel seu discurs d'ahir? No, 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 jo crec que ell ho ha dit, va ho va dir-ho clarament dissabte de la setmana passada, que el discurs, com acabo de recordar, serà un discurs institucional, que no vol ni serà ni estarà condicionat ni per Unió, ni per Convergència, ni per cap altre partit, tot i que serà fruit de l'opinió que ell coneix de tots els partits polítics respecte al moment present i respecte a possibilitats de sortir del futur. Ell voldria una unitat de partits, tal com hi ha hagut fins ara, fins al dia 9, per tirar endavant unes eleccions. Això no sé si és possible, perquè no tothom coincideix en aquesta mateixa necessitat. Vostè com ho veu? Jo tampoc no sé si això és possible, eh, se n'haurà de parlar. Jo veig que l'iniciativa d'una banda té un... L'iniciativa té ganes que hi hagi eleccions, ara, perdó per parlar nom d'iniciativa, que ells em perdonin, perquè és important posar-se en la pell de l'altre i jo no soc portador d'iniciativa, per tant, respecto a la seva posició, si la malinterpreto demano que em disculpen, però he arribat a entendre que en un moment determinat volien eleccions anticipades, que ara han matitzat el discurs, però sobretot el que volen, i els entenc, és canviar el govern de Convergència i Unió. Esquerra vol eleccions anticipades, llista única, no per canviar només el govern, sinó per proclamar unitalment la independència el dia següent. Per tant, veig que hi ha opinions molt diverses. Si el president del govern de la Generalitat ho proposa, caldrà que en parlem. Jo crec que hem d'estar oberts a parlar-ne vostè què veu que és més arriscat, avançar les eleccions o deixar-les per quan toquin? Jo no penso en les possibilitats ni d'unió ni de Convergència i Unió, sinó en el que jo crec modestament li convé al país. Jo crec que a Catalunya li convé l'estabilitat política. Fa dos anys vam tenir eleccions. Si tornem a avançar les eleccions, més enllà del mapa polític on el Podemos, això seria ingovernable, també s'ha de tenir en compte, atenció, qui vulgui avançar les eleccions, això ho ha de tenir en compte. Molt important. Però jo prescindeixo d'això. Prescindeixo, per tant, de l'interès partidari. I vaig a la meva opinió, a la meva personal, que pot ser equivocada, sobre el que li interessa el país. Jo crec que Catalunya porta en quatre anys dues convocatòries electorals. Si ara convocéssim eleccions, a més es diu que hauríem de negociar amb el govern de l'Estat, el poder declarar, a poder fer un referèndum, perdó, primer, per declarar després la independència, no literalment, per tant, tornar a convocar eleccions d'aquí 12 o 18 mesos, sincerament. Jo crec que el país no està per fer eleccions cada dos anys. Per tant, jo crec que al país li convé estabilitat, que ens ocupem, òbviament, del que és una situació inacceptable per part del govern de l'Estat i de l'Estat i de les seves institucions respecte al reconeixement nacional de Catalunya, però que a la vegada ens ocupem dels problemes del dia a dia de la gent, que són molts. I, mentrestant, esperar que el PP perdi la majoria absoluta, canviï el panorama espanyol la propera tardor, després també de les municipals i autonòmiques, i tenir un marge diferent per negociar amb Madrid? No, això no és esperar que passi això sinó que pot ser que esperant també passi això. Però la raó d'esperar no és pel fet que si esperem passant això. Jo dic que esperar perquè crec que al país, a Catalunya, no li convé cada dos anys convocar eleccions. I perquè convocar eleccions vol dir tres mesos de campanya, tres mesos per formar govern, i no estem per tants mesos de perdre el temps. Que les coses van molt apurades. El que ens interessa és intentar totes, encara que siguin poques, els instruments que tinguem al nostre abast, per intentar fer funcionar aquest país. Per tant, això pot succeir, però atenció, és que el panorama que pot quedar a nivell espanyol després de les properes legislatives pot ser igual o pitjor. Evidentment, jo crec que el PP no tindrà majoria absoluta, es pot donar a la coalició PP-PSOE, altres vegades hauria dit això és el pitjor que ens pot passar a Catalunya, ara ve a saber si pot ser és una possibilitat, però també pot ser que el PSOE s'inclini en Podemos, o pot ser que Podemos faci ingovernable l'Estat. No, jo no miro el que pot passar a Espanya, jo miro el que convé a Catalunya, que és diferent. No m'interessa el que pot passar a Espanya, no pas perquè no m'interessa a Espanya, sinó m'interessa el que pot i que li interessa a Catalunya. Doncs el periòdico avui publica, sisplau, aquesta, una enquesta calculant què passaria si Convergència anés amb Esquerra. No Convergència i Unió, sinó si Convergència anés amb Esquerra i resulta que anant junts sumarien menys que si anessin, que anessin separats, Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Però jo jo les enquestes sempre he dit el mateix, quan van bé, quan van malament. Els italians diuen que són com un perfum, que el flaire convé dolorar-lo, però que si te tragues pots indigestar-te. Per tant, el flaire de l'enquesta bueno, és que la gent està tipa dels partits tradicionals i que per molt que sigui atractiva una llista conjunta del que és l'independentisme, dona de sí si el que dona de sí. Si. No, el que és l'independentisme no. Convergència més Esquerra. I hi ha més hi ha... independentisme a la CUP, hi ha independentisme, sí. sí, sí, sí. independentisme a Unió, hi ha independentisme a Iniciativa. Sí, sí no? és veritat, és veritat. Però, vaja, però veiem, jo crec que... El que passa és que aquí hi ha la segona part. Si Unió anés sola, li donen molt poques possibilitats. Això és vot directe, eh? Sí. Només és vot directe, eh? Sí, sí però vostè creu que avui, quan preguntes a un ciutadà llista conjunta de Convergència i després li preguntes sobre Unió, estan tenent que Convergència i Unió van separades, és un producte que no existeix al mercat. Unió Democràtica no existeix, està desfigurada. Per tant, si algun dia s'hagués de presentar, tindria una proposta pròpia, que ara queda molt amagada, molt oculta. Per tant, jo crec que el flaire. El flaire és que... Escolti'm, Eh, no hi ha... El plaer és, amb totes les no hi... enquestes que estan sortint, vostè té més elements per recomanar-li al president que no venci les eleccions. M'està dient això. No, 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 perquè al marge d'això ja li he dit que si jo l'he de recomanar, i ho he dit públicament, no recomanaria, però no pensant en Convergència, ni en l'enquesta. Pensant en Catalunya, reitero, no pensant en l'enquesta, li he recomanat públicament, i ell farà el que cregui oportú, perquè només ell pot fer-ho, ell farà el que cregui oportú, jo no avançaria a eleccions però és que els que volen avançar-les o els que diuen que convé avançar-les també diuen que pensen en Catalunya. És més, pensen en una Catalunya que quedarà més ràpidament cap a la independència. Faltaria més, és que tothom no hem de pensar igual. I ja, respecto... però és que tots pensen en Catalunya. Bueno, perdó, jo penso en Catalunya a la meva manera i vostè a la seva. I el senyor Càmera i aquell senyor altre pensarà a la seva manera. Sí, el senyor Junqueras a la seva manera. I ell creu que... Podem anar a les eleccions i el dia següent declarar unitalment la independència i tindrem més pensions. Jo crec que això és una frivolitat, amb tot el respecte pel senyor Junqueras. Vostè no creu en la de Catalunya? No, no he dit que no creia en li la independència. Pregunto, jo li Tampoc, Primera, sentimentalment se m'ha d'entendre. Eh? És a dir, jo em sento nacionalista. Soc d'un partit des de l'any 74. A mi mai m'havien plantejat a la Unió Democràtica la independència com a projecte. Sé que hi ha independentistes al respecte al darrer Congrés d'Unió Democràtica, en fons vaig tenir una candidatura independentista, i en el debat vaig dir, hi ha més independentistes a la meva candidatura que la teva. Per tant, jo he incorporat a la meva llista independentistes a la Unió Democràtica. Jo no ho soc, sentimentalment. Tinc el meu pare a, a, a Tamarit i em pregunta que us independents sereu? Em fa patir. Tinc a amics al Campell que em pregunten el mateix. Tant... Jo entenc que gent de Catalunya sentimentalment o sí, irracionalment, bueno, no sé si viatjo més, però jo parlo amb, amb caps de govern d'Europa. Sé què pensa Europa, sé la viabilitat d'una Catalunya independent avui. I jo no vull sacrificar una generació perquè Catalunya sigui independent. Jo no vull sacrificar... Tan malament ho passaria aquesta generació? Jo no vull entrar, perquè s'ha de fer un... Home, diu que no vol sacrificar. No, però, escolta, però si vol un dia porta una altra persona aquí i jo també, durant una hora i fem un debat seriós sobre la independència. Vol fer un debat, I amb... Parlem... Vol... fer un debat amb Junqueras? No, Parlo d'una persona que sàpia realment que significa sortir de l'euro o no, que no significa sortir de l'euro. Junqueras amb no tot sap. el respecte, els senyor Junqueras no sap si sortirem de l'euro o no sortirem de l'euro. Amb tot el respecte, i és una gran persona, i és un gran líder, i té molt suport popular i cau molt bé. Però al meu entendre, i de equivocat, el senyor Junqueras no s'ha mogut de casa i no sap què significa des d'aquesta perspectiva la surtida de la Unió Europea i ell deu pensar i és la seva opinió que podem continuar a la Unió Europea, no s'haurà llegit l'article 4 ni el 49 ni 50 dels tractats i no haurà parlat amb els Merkel, amb Sarkozy, amb els Miterrans, Miterrans ja no perquè és difunt, vull dir, amb Hollande, etc, etc, per saber si l'Europa que avui estem construint és una Europa que va de cara a acceptar realitats com la nostra, nacional sense estat, o a futurs estats. Crec que Europa no va per aquí, i que l'Europa que té possibilitats de futur a criteri dels líders europeus és l'Europa actual, no la que jo voldria. No és això el que diu el president Mas, eh? Potser tampoc no coincideix amb el president Mas. La darrera vegada que va ser en aquest programa, precisament parlant d'això, deia que el tema dels grans estats s'acabava, que s'havia de pensar en estats petits. No, no estic d'acord. Això no vol dir res, podem compartir moltes coses. No estic d'acord. No estic d'acord. No en que no m'agradaria que fos com ell diu. No estic d'acord amb que aquesta sigui la tendència. I crec que això és bastant objectivable. Crec que és bastant objectivable. Una cosa, reitero, és el desig del president Mas i el meu que puguin coincidir. I l'altra és veure cap a on va Europa. Crec que és bastant objectivable el que jo acabo de dir. Uh, l'anterior vegada que va tornar al programa, va dir que encara estava... Ell, tri... Vostè, ah. que encara estava atrapat perquè l'anterior havia estat sí. atrapat. En aquest moment, això no li preguntaré, perquè es desprèn de les seves paraules que creu que Catalunya està enmig d'un gran embolic. Mm -hmm. Ho interpreto bé? Sí, sí, estem en un embolic, tots plegats, clar que sí. No Molt bé. Com, no hem fàcil, com hem de sortir d'aquest embolic? Jo no en veig altra de sortida La independència avui s'aconsegueix un mitjà... Jo ho he dit sempre, i potser estic equivocat, l'únic que demano és que m'ho respecten. Jo respecto el senyor Junqueras dir que no ho comparteixo, crec que ell no ha parlat prou amb milions europeus, però ho i ha estat diputat al Parlament Europeu, el senyor Junqueras, eh? per tant, no li trec mèrits. Però ho crec jo, per la meva opinió. Per tant, deu ser pobra, no deu ser l'adequada, no deu ser justa, i li demano perdó. Però és la meva opinió. Doncs bé, posats a dir aquesta opinió, bé, jo crec que en aquest moment, quan vostè em formula aquesta pregunta, jo li he de dir, miri, amb un gran embolic, com se'n surt? La independència, avui, o és viable, ho he dit sempre, amb un acord amb Espanya i tenint en compte la Unió Europea o amb un altre mitjà. I si no analitzin la història del segle XX i XXI, que és mitjançant la guerra. Aquesta segona no la vol ningú i la primera no la vol Espanya ni la Unió Europea. És la meva opinió, deu ser equivocada. De tota manera, la seva proposta, que s'interpreta com una tercera via, en fi, tots aquests noms diversos que han sortit, no té la sensació que no té prou suport popular en aquest moment? O és que vostè es mou com a portaveu d'una part de la majoria silenciosa? Aviam, primer, la meva proposta. El d'aquest cap de setmana no és una proposta meva, és un debat que continuarà, és una plataforma de debat que Unió obre a la societat civil i està organitzat per la Fundació d'Unió INECA i la societat civil. I tots els ponents cap d'ells va ser d'una democràtica, ni els relators, ni tan sols els moderadors, ni la fila zero. Per tant, és una reflexió que un partit polític fa, que no vol fer solitari i que fa especialment amb gent de la societat civil. Aquesta és una proposta. Aquest és un debat. L'altre és el que vostè diu la tercera via. El seu dia vaig fer un article a La Vanguardia que va ser titulat, no era el meu títol, com a tercera via. Bé, avui jo sento que la tercera via no existeix. La tercera via és la querella criminal, i és obvi que això no és cap tercera via, és el pitjor dels errors polítics que s'han comès en molt de temps. Per tant, jo li he de dir, miri, allò que jo desitjaria no es produeix. Per tant, com a tants ciutadans, i vaig a la tercera reflexió que vostè fa, si jo em sento portaveu d'una minoria, etc etc o d'una majoria o minoria silenciosa, com tants ciutadans que se senten òrfans, jo em sento orfe. perquè perquè m'agradaria, mitjançant el diàleg, poder arribar a una solució de reconèixer la nostra realitat nacional, de reconèixer els nostres drets, que no ens emprenyin més amb la llengua, que tinguem un sistema de finançament que permeti poder resoldre els nostres problemes amb els nostres impostos i m'agradarien altres qüestions com és la protecció internacional de Catalunya. I la resposta a aquest desig és la querella criminal. Per tant, em sento orfe, no tinc resposta política ja no està atrapat, o potser sí, no ho sé. Sinestit, sí, sí, n'estic, sí. N'està, encara no està. I molta gent n'està, i no ho diu. Molt bé. Jo també. No, no té la sensació que potser ara més que atrapat està ja marginat o està arraconat? No, no, no sento la reunió, però la sensació de marginació o arraconament, no, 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 no la sento. Jo trobo molta gent que segurament deu ser d'aquesta part silenciosa que coincideix, i molta gent que no, eh? d'una banda i de l'altra. El fotut és la, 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 la situació aquesta. Quan, quan la confrontació hi és, entre el blanc i el negre, aquells que estem plegats de matitzos, doncs tenim més difícil. Jo recordo el Pau Romeva, ho deia ahir, que la Segona República eh, va dir que Unió Democràtica és un partit de quadrets. Per tant, no tot és blanc, no tot és negre. No, no és que em senti raconat, no és que em senti marginat, no és que em senti incomprès, és que ja sé el que és. És com si les circumstàncies li passessin pel damunt. Jo crec que ens passen a tots, sincerament, no només a mi. Les circumstàncies polítiques hom refereixen. Sí, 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 eh? sí. Ens passen a tots, no només a mi. Sí? Sí, sí. A Mas també. No només a mi. A Rajoy, també? També. Però l'important és que em passin a mi o no em passin a mi. Els altres ja parlaran per ells. A mi em passen per sobre i crec que molta gent es planteja vostè que de la mateixa manera que hi ha més vida més enllà de l'independentisme, hi ha vida més enllà de l'independentisme, hi ha vida del debat independentista i de la independentia el marge de Convergència i Unió per vostè? Segur que hi ha vida. I és ja hores d'ara. Per mi, personalment, ja l'he abans, ja sé que molta gent dirà que et duran, <laughs> s'aguanta la cadira. Per mi, és el de menys. Per molta gent que pot creure el que jo crec, i tant que creuen que hi ha vida més enllà de Convergència i Unió. Ara per hem d'intentar que no sigui així. Per unió, al marge de Convergència, hi pot haver més vida? Sí, però no, no, no és l'interès. El titular pot ser per unió i ha vida, més enllà de Convergència i Unió. Aquest no és el meu titular. El meu titular és que hem d'intentar que Convergència i Unió sigui una proposta atractiva, no només per l'electorat sobiranista, jo crec que hem d'anar per l'electorat sobiranista, però no només per l'electorat sobiranista, i que permeti la continuïtat de Convergència i Unió. I ho hem de fer de tots, no només Unió. Sincerament, per acabar, per què s'aguanta encara Convergència i Unió? Qui, qui, qui fa de, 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 de pagament el president Mas, eh, jo mateix, moltíssima gent, eh, interessos. Parlem clarament de cara a la gent. Qui està en un ajuntament governant sap que si va per separat, Convergència i Unió, potser Unió en tindrà un, però Convergència perd la majoria i, per tant, l'alcaldia. Per tant, els interessos també. També hem de parlar amb tota sinceritat... Doncs aleshores això es tornaria a portar a l'inici de la conversa. Aquests són els interessos que fan mantenir Convergència i Unió, no, però no, com per que ei, es mantenen ei, Convergència no Unió, no resolvem no, els problemes perdoni, de la casta. Perdoni, vostè m'agafa el rava sí, per, per les fulles. Sí, no, sí, sí. No, no, jo he dit que aquest és també un dels elements. No li he dit pas l'únic, li n'he recordat dos més. No he dit que aquest sigui l'únic. Hi ha moltes coses que ens uneixen, que estan en comú, i, per tant, això ens permet continuar. La gent no recorda. Unió, però si aquest és un partit petit, per, per què Convergència ha mm. mantingut a Unió? Unió sense Convergència no viuria? No ho sé, no ho hem provat. El que sé és que Convergència i Unió neix, vull fer memòria a molta gent jove, que no se'n deu recordar,